Hola a tots! En aquest vídeo anem a resoldre l'equació de primer grau que apareix en pantalla. Observa que tenim una igualtat de fraccions, o sigui, aquestes fraccions són equivalents. Així, si multipliquem en creu, obtenim el mateix resultat. Així, obtenim 2x menys 3 per 6, o sigui, 6 per 2x menys 3, podem canviar l'ordre per la propietat commutativa, és igual a 4 per menys 6 més 3. Aleshores, anem a realitzar les operacions que tenim a la part esquerra i la part dreta. Tenim 6 per 2x menys 3, 6 per 2x és 6 per 2, 12x, i ara 6 per menys 3 és menys 18, igual a 4 per menys 6 més 3, 4 per menys 6 és menys 4x, i ara 4 per més 3 és més 12. Aleshores, anem a passar les lletres a una banda i els números a l'altra. Obtenim, si passem les lletres a la part esquerra, 12x, que ja està en la part esquerra, ara menys 4x, que està en la part dreta, passem a la part esquerra com més 4x, això seria igual a més 12, fiquem 12 a la part dreta, i ara menys 18, que està en la part esquerra, passa a la part dreta com més 18. Així obtenim la part esquerra, 12x més 4x és igual a 16x, seria igual a 12 més 18, que és 30. Aleshores, el 16 que està multiplicant a x passa a la part dreta dividint, obtenim que x seria igual a 30 partit per 16. Aleshores, simplifiquem, observa que tant el 30 com el 16 són números parells, per tant podem dividir dalt i baix per 2 i obtenim ratlla de fracció. Dalt 30 entre 2 és 15 i baix 16 entre 2 és 8. Observa, per exemple, que el denominador 8 és 2 per 4, que és 2 per 2 per 2, l'únic factor primer que té és 2, i 2 no divideix el numerador perquè el numerador és un nombre imparell. Per tant, aquesta fracció és irreductible i seria el resultat de l'equació plantejada. O sigui, x igual a 15 partit per 8 seria la solució de l'equació plantejada. Moltíssimes gràcies per la teua atenció.